Parlar de voluntariat o de militància és sovint una línia fina i en aquest cas encara més. Si bé el voluntariat LGTB té un caire molt ideològic, la lluita pels drets col·lectius pren aquest caire en el procés cap a la sobirania en què Catalunya es veu immersa. I el 2012 un grup de, de socis de l'assemblea van decidir ajuntar-se perquè no hi havia cap sectorial del col·lectiu LGTB i van decidir crear-ne ells una perquè si volem una república catalana com a mínim que els nostres drets estiguin reconeguts i algú hauria de treballar en això. La lluita pels drets LGTB en un moviment cívic i polític molt definit i amb un objectiu tan clar no sempre ha estat visible i aquest ha estat el gran objectiu d'aquest voluntariat. Com a voluntaris fem, fem moltes coses, amb... els objectius són, òbviament, que reconeguin els nostres drets amb una Catalunya independent i, a part, visibilitzar també l'independentisme dintre una mica del col·lectiu LGTB. No? perquè ens hem trobat que bueno, la llengua majoritària que ens trobem nosaltres mateixos quan anem a llocs d'ambient o festes d'ambient és el castellà i trobem molt poca presència també de eh, sí molt d'activisme LGTB però poc destinat a la política en concret del que s'està fent no? al, al territori. Nosaltres el, el, el col·lectiu LGBTI doncs som un col·lectiu que per definició sempre hem estat molt doncs, que ens agrada molt la festa i hi ha bastanta part del col·lectiu que, que li agrada la festa, també li agrada doncs, anar a la platja i tal, no? i hem fet algunes accions encarades en aquest aspecte, no, no només tenir una parada no? de, de dir doncs ens anem a la platja, repartim flyers, seiem, allà amb la gent, prenem una cerveseta, par, parlem amb la gent i tal, i bueno, veure si així mica en mica doncs, la gent s'enventaran, Perquè hi ha moltíssima gent dins del col·lectiu que no li interessa la, la política i sobretot no li interessa la, po la política catalana. I per nosaltres és molt important que se n'adonin de la importància que té. Aquest voluntariat polític, tal com el defineixen, vol mostrar i visibilitzar, en en dos sentits, cap a la societat i cap al col·lectiu, però també des del col·lectiu cap a la pròpia organització, sense renunciar a allò lúdic. Em vaig apuntar a l'assemblea perquè jo tenia aquell com que era molt bonic i que volia compartir amb la resta de la societat. I per mi això aquest quelcom era la independència, que creia que podia ser molt beneficiós per la resta de la societat i que calia que molta gent que potser no sap quins són els seus beneficis, calia informar-se. A partir d'aquí, això va ser el que em va portar a apuntar-me a l'assemblea. Em vaig apuntar a la, a la sectorial de gais i lesbianes i, bueno, doncs, vaig arribar i vaig començar a dir, bueno, hem de fer més coses, més coses... Vaig... Estava superemocionat. He fet voluntariat de temes socials, no? Eh, a part, tinc una associació muntada també, i, bueno, soc, soc integradora social i treballo al camp, i és el que he fet, no? Però quan vaig recuperar, diguem-ne, la fe en la política, eh, vaig dir, fem alguna cosa, i em vaig fer soci a l'assemblea, vaig veure la sectorial i vaig dir, anem cap allà a veure si necessitem gent. I en el moment en què jo vaig muntar necessitàvem gent i em vaig liar fins ara, que ja era bé temps complet, excepte el de la feina. Un dels reptes més importants que han viscut han estat les mobilitzacions ciutadanes que s'han engegat a les que calia gran organització i on la visibilitat tenia l'objectiu de la plena normalització del fet LGTB en la societat catalana. El nostre col·lectiu va estar a l'eix de la igualtat, que era l'eix lila, i dins d'aquest eix, doncs, com hem dit, vam dir, ostres, com és el col·lectiu LGBTI, què és el que li agrada al col·lectiu LGBTI, no és un col·lectiu, és un col·lectiu fiestero, que li agraden riure sen de tot, sobretot del mateix col·lectiu, no? ha agafat moltes de les paraules, jo que sé, maricó, no? totes aquestes paraules així més xungues, bollera o el que sigui, les hem adaptat dins del nostre vocabulari, no? com, com dir, mira, ens podeu dir el que vulgueu, que a nosaltres ens és igual. No? I hi ha tot aquest ritme de, de festa, de, de passar-ho bé, de... de sobretot de celebrar, no? I en aquest sentit vam, vam venir les xanclets, val? El, el grup de, de paròdia, que fan paròdies, i llavors els hi vam muntar un escenari i vam muntar un show de la mort, eh? on realment vam aconseguir el, el que preteníem amb, a, amb l'eix de la igualtat, no? Vam aconseguir que famílies hetero, monoparentals, de qualsevol tipus de famílies estaven allà disfrutant de l'espectacle, igual que tothom, la gent no volia escoltar els parlaments, la gent volia més festa. Realment som un col·lectiu que ens agrada molt la festa, ens agrada molt celebrar, però també ens importen molt els nostres drets i volem que se'n respecti.